El Canigó han d'il·luminar el camí i també han d'escalfar-nos enmig dels temporals de pedra, pluja, neu i vent. És el foc el que ha d'unir-nos encara més amb les nostres diferències. Podrà ser igual que abans. El futur és a les nostres mans perquè som conscients del passat i commemorem les vides de catalans i catalanes com la Múria el Casal, que van dedicar una part molt important de la seva existència a avivar la flama del país amb el seu alè d'unitat i d'esperança. La Muriel, que va estar aquí, a Salt, també. Un record per ella. En aquest temps de traspàs, aboquem el gran poema èpic Canigó, de Jacint Verdaguer, com a símbol del foc de la paraula que ens uneix com a poble. Amb els aires d'aquesta segona renaixença que estem vivint, celebrem aquesta diada amb unes corrandes populars sense retorn. Quatre rius del Pirineu baixen furients, carregats d'aigua encesa del Canigó. Corriols, afraus, gorgues i torrents escampen les brasses per la nació. Ardents afluents arriben a l'Ebre, on cada solstici està esperant la barca que porta les quatre torxes de Fraga, Maó, Salses i Guardamar. Al mig de les fites d'aquesta terra encendrem les fogueres de Sant Joan. Desperten fades del riu i la serra que viven els cors de tots els catalans. Espurnes de la nit, danseu fins l'alba. El sol de llibertat és vostra flama. Visca Catalunya lliure! Visca! Bé, ara mentre continuem amb les havaneres, qui vulgui es pot acostar, hi ha cremat i coca per tothom. Pregúntale a las estrellas si por las noches me ven llorar. Pregúntale si lo busco para quererte la soledad. Pregúntale al manso río si al llanto mío lo ve correr. Pregúntale a todo el mundo si no es profundo mi padecer. Nunca te olvides que yo te quiero, te quiero y que me muero de amor por ti. Duda del cielo, y de la tierra, duda de todo menos de mí. Pregúntale al manso río si al llanto mío lo ve correr. Pregúntale a todo el mundo si no es profundo mi padecer. Bé, bona tarda. Ara acabem de finalitzar l'acte de la baixada de la flama del Canigó, aquí a Salt. M'han dit que digués els anys que es fa, vull dir, jo no ho sé, aquí a Salt fa uns 9 o 10 anys que el Centre Excursionista del Poder Més no baixàvem la flama, però anàvem aquests dies a dalt del Canigó, a Cortalets,
fèiem un campament i allà celebràvem la revetlla. Que quan se celebra la flama, doncs van ser tres excursionistes francesos que fa 50 anys van decidir fer un foc a dalt del Canigó per lligar braços de la Catalunya Nord amb la Catalunya Sud. I això doncs, ha sigut fins fa 2 o 3 anys un boca a boca, no hi havia organització, però tothom sabia que aquesta diada de 23 es baixava la flama del Canigó. La flama del Canigó, tots aquests anys, que es renova, està dipositada al Castellet de Perpinyà. O sigui, això vol dir que avui, per exemple, la flama, que ha vingut del castell del Castellet de Perpinyà a dalt el Canigó, és el foc que es va encendre l'any passat amb el foc de dalt el Canigó. Aquesta nit s'ha repartit la flama a les 12 de la nit per tothom que volgués anar a buscar i portar els seus llocs d'origen per encendre'l. I ara, a la nit de Revetlla, aquesta nit s'encén un foc a dalt el Canigó de la llenya que es va portar la setmana passada, el cap de la setmana passat, que és l'aplec del Canigó. Allò és immensurable la quantitat de gent que hi puja, fins al punt de que la gendarmeria francesa ja fa 2 anys que està intentant controlar-ho de la gran quantitat de gent que hi puja. Aquest any, doncs, per obtenir permisos ha sigut molt complicat, no per pujar-hi dalt, evidentment, però sí per pujar en cotxe fins a un pla que se'n diu de Cabrera. Aquest any, segons m'han dit els que ja han pujat del centre excursionista, perquè vàrem pujar ahir, vàrem anar-hi ahir, i hem fet nit, i aquesta nit a 1:15 s'ha baixat la flama de nit passant per Costabona. Doncs bé, diu que ha sigut algo que mai a la vida s'ho haguessin pensat, la quantitat de gent que ha baixat per el camí difícil, que és la xemeneia del Canigó, una filera de gent amb llums, amb tota mena de torxes, baixant el foc. Això, la meva opinió, és que com que s'està posant molts problemes al pujar per Cortalets, la gent ha decidit pujar pel refugi de Marialles, que, esclar, és molt més llarg i més difícil, però la gent, vull dir, passa de perills i l'ha baixat per allà. Nosaltres l'hem portada des del cim del Canigó fins a sota Costabona, caminant i correguent, i després allà hi ha hagut un punt d'avituallament que han pogut menjar, esmorzar, fruita, beguda, beguda calenta, beguda de fresa, i han continuat baixant fins al seu poble d'origen. Nosaltres allà hem agafat la flama per portar la sal. Aquests tres que han pujat a dalt, 2 nois i una noia, són del centre excursionista, però no són de Sal. I ells havien decidit anar a buscar pel seu poble, i els problemes que hi han hagut, doncs nosaltres vam dir que els hi faríem el relleu, i en allà a Costabona faríem el relleu de la flama que s'emportarien ells i la que portaríem cap aquí a Sal. Bé, jo només desitjo que per l'any que ve les coses funcionin millor. A les reunions que hem tingut, encara avui aquí ho he dit, que s'ha de fer una comissió per la flama, simplement per la flama, i que això no es pot perdre. Jo no vull dir coses rares, però no podem perdre els orígens. I això veig que hi ha molta gent que no sap què és la flama. La flama, doncs, és la renovació dels llaços de la Catalunya Nord amb la Catalunya Sud. Que hi ha una revetlla, que hi ha xefles, que hi ha tot el que vulgueu, però la flama no es pot perdre. Senyors, visca la flama del Canigó i visca Catalunya. Bon vespre, jo sóc Carme Conillera, la coordinadora de l'ANC de Sal, l'Assemblea Nacional Catalana. Nosaltres hem col·laborat a organitzar la Flama del Canigó aquest any, perquè ens fa molta il·lusió que, com ha sortit abans en Jaume Santana, ens ha explicat d'on ve els orígens d'aquesta flama, i el que volem és que Catalunya sigui lliure, sigui independent, si pot ser els països catalans, i aquesta flama simbolitza això. I de cap manera volíem que es perdés aquest record, aquest fet que portem a terme aquí a Sal i a tots els països catalans una nit com avui. Que s'encenguin les fogueres
i a disfrutar i visca Catalunya.